En aquest vídeo exposarem com es realitza l'auscultació cardíaca en la pràctica clínica, localitzant els focus d'auscultació valvular i reconeixent cadascun dels sorolls cardíacs fisiològics. En la pràctica clínica s'utilitza un fonendoscopi o estetoscopi via auricular. Nosaltres utilitzarem un fonendoscopi electrònic acoplat a una tablet via Wi-Fi, que a través d'una aplicació podrem registrar els sorolls cardíacs i les seues representacions gràfiques. S'aconsella l'ús d'auriculars per a una millor audició dels sorolls cardíacs. A manera introductòria, explicarem breument a què corresponen els quatre sorolls cardíacs. El primer soroll cardíac resulta del tancament de les vàlvules mitral i tricúspide a causa de la vibració produïda per aquestes vàlvules tenses immediatament després del tancament, a més de la vibració de les parets adjacents del cor i els vasos grans que envolten el cor. Aquest soroll és fet perquè la sang és impulsada violentament contra les vàlvules auriculoventriculars, a les quals tanca, retrocedint contra les parets del ventricle i novament repetint aquest procés. La propagació de les vibracions de la sang i de les parets ventriculars constitueixen la base física del primer soroll. La vàlvula mitral es tanca quasi al mateix temps que la tricúspide, no percebent-se els dos components per separat. Però en determinades situacions es pot sentir un desdoblament fisiològic del primer soroll, sobretot durant la inspiració profunda, a causa d'un retard en el tancament de la vàlvula tricúspide en relació al tancament de la mitral. El segon soroll és el resultat de la vibració de les vàlvules aòrtica i pulmonar durant el tancament de les mateixes a l'inici de la diàstole ventricular. És un soroll més agut que el primer. Per tant, entre el primer i el segon to succeeix la sístole ventricular i entre el segon to i el primer to del cicle següent la diàstole ventricular. Atès que la duració de la sístole és aproximadament la meitat de la diàstole, és fàcil diferenciar els dos tons atès aquest detall. El desdoblament d'aquest to es pot produir en la inspiració, ja que augmenta el retorn venós per una disminució de la pressió intratoràcica, el que genera un retard en el tancament de la vàlvula pulmonar, ja que el temps requerit pel ventricle dret per expulsar l'augment de volum sanguini rebut durant la inspiració és més gran. A continuació, el tercer soroll es tracta d'un soroll diastòlic, que ocorre després del segon to i té una freqüència molt baixa. És causat per l'ompliment brusc dels ventricles. Generalment, aquest tercer soroll no és audible fisiològicament, encara que pot ser escoltat en xiquets, en els quals no sol indicar una patologia. Finalment, el quart soroll és un soroll presistòlic, és a dir, que s'escolta abans que el primer soroll i es deu a la vibració produïda per la contracció auricular contra un ventricle poc distensible. Aquest soroll és de to molt baix i sol ser audible únicament en processos patològics. El lloc on millor s'escolta és en l'àpex. Existeixen 5 focus d'auscultació cardíaca. Aquests focus no corresponen a zones de projecció anatòmica exacta de les vàlvules cardíaques, sinó que es tracta de llocs on es perceben millor els sorolls cardíacs.
Per tant, en cadascun dels focus d'escoltació no solament es sent el soroll ocasionat per una sola vàlvula, sinó que el soroll valvular que més intensament es senti és l'ocasionat per la vàlvula en el focus que auscultem. Abans de procedir a l'auscultació cardíaca, recordem que el pacient s'ha de trobar tombat en la llitera clínica sobre l'esquena, amb el cap lleugerament incorporat uns 30 graus. No s'ha d'exercir molta pressió quan utilitzem la peça auscultatòria per a no estirar la pell, ja que podria absorbir certa quantitat de soroll. Anem a procedir a auscultar cadascun dels focus cardíacs. Començarem pel focus mitral. Focus mitral. Situat en la intersecció de la línia mitjana clavicular esquerra amb el quint espai intercostal esquerre. Zona del bàtec apexià o xoc de la punta. Focus tricúspide, situat en l'apèndix sifoide o en la sisena articulació condrocostal dreta. Focus aòrtic. Està situat en la intersecció del segon espai intercostal dret i de la línia paraesternal del mateix costat. Focus pulmonar, situat en la intersecció del segon espai intercostal esquerre i la línia paraesternal del mateix costat. Focus aòrtic accessori o secundari, zona d'herb, situat en la intersecció del tercer espai intercostal esquerre i la línia paraesternal del mateix costat.
A continuació, per afavorir el desdoblament del primer i segon to, realitzarem una inspiració profunda, seguida d'expiració profunda. Auscultem el focus mitral i pulmonar. Per favor, inspireu i expireu profundament. En aquest cas, els dos pics del registre corresponen als dos components, aòrtic i pulmonar, del segon soroll cardíac. Els dos pics del registre corresponents al primer soroll cardíac mostren els dos components mitral i tricúspide del soroll. Com podem observar, el desdoblament del segon to sí que és audible, però no el del primer to, ja que aquest últim és molt més difícil que es doni en circumstàncies fisiològiques. A continuació, realitzarem una sèrie de maniobres. Per favor, col·loques en decúbit lateral esquerre amb el braç esquerre estirat. En aquesta posició, auscultarem el focus mitral, que afavoreix l'auscultació del tercer to i quart to si es dona. El tercer to és fisiològic, mentre que el quart to és patològic. En la mateixa posició, anem a auscultar el tercer to en el focus pulmonar. Anem a fer una segona maniobra. Per favor, col·loques assegut amb el tòrax lleugerament inclinat cap endavant. Faça una sèrie d'inspiracions i expiracions profundes deixant de respirar en la fase expiratòria, el conegut com a maniobra de Valsalva. S'ausculta el focus mitral. Aquesta posició afavoreix l'auscultació dels bufs aòrtics.
Al tractar-se d'un pacient jove i sa, no s'observen bufs aòrtics en l'auscultació.